BricoCanvas. Dupliquem i copiem contingut a altres aules. Hola! Et dono la benvinguda a BricoCanvas, un espai per conèixer de manera pràctica tots els secrets de Canvas. En aquest BricoCanvas et mostraré un parell de maniobres molt fàcils que et poden estalviar molta feina. Veurem com podem duplicar elements a una mateixa aula i també com podem replicar-los a una altra aula. Necessitarem un dispositiu, l'aula Canvas i continguts. Posem mans a l'obra. Aquesta és la situació. Tens una caixa de continguts a una aula i t'agradaria duplicar-los a la mateixa aula. Molt fàcil! Al costat dret de la capçalera de cada caixa de continguts veuràs tres punts en vertical. Si cliques, es desplegarà un menú on trobaràs l'opció Duplica. D'aquesta manera, es duplicarà la caixa, això sí, sense publicar-se. I ara imagina que vols duplicar aquesta caixa de continguts a una altra aula. En el mateix menú trobaràs l'opció Còpia A. Senzillament, hauràs d'escollir l'aula de destí. Per cert, és una operació que triga uns segons en realitzar-se. Amb quins altres elements pots duplicar i replicar a una altra aula? Para atenció, perquè també ho pots fer individualment amb les pàgines, les activitats i els fòrums. En definitiva, amb tots els elements que pots afegir dins d'una caixa de continguts i que tenen el menú dels tres puntets a la dreta. Un consell. Si copies continguts individuals a una altra aula, per exemple, copies una única pàgina o una única activitat, és recomanable que editis el nom i li posis una X, per exemple. Després, pots tornar a editar el nom i deixar-lo com estava. Això evitarà que si a una altra aula hi ha una pàgina amb el mateix nom, no se sobrescrigui. Veureu que un cop seleccionada l'aula, ens dona l'opció d'escollir si volem incloure l'element a dins una caixa de continguts que ja existeixi a l'aula de destí. Fins i tot, podem dir-li a quin lloc de la caixa. Un avís. En cas de no seleccionar cap caixa de continguts, ens copiarà l'element als apartats, pàgines o activitats o debats, en funció del que sigui, de l'aula de destí. Què? Com ho veus? Fàcil, oi? Vinga! Doncs ja ho pots posar en pràctica! Fins al pròxim BricoCanvas!